Molt bones, com estem? Trenquem la mitjana anglesa, però seguim evolucionant. Els de Saligrat també competeixen davant allò que fins ara no ens havien demostrat, l'adversitat. Per primera vegada aquest 2020 ens posem per sota el marcador, però es manté la imbatibilitat i l'equip acaba trobant el partit que més li interessava. Un empat més, seguim a 6 del descens directe i ja a 16 del play-off. Potser és hora de centrar-nos definitivament en allunyar-nos de baix i oblidar-nos d'una utopia, sense intenció de treure la il·lusió a ningú, en absolut. I parlant d'il·lusió, aquest diumenge tornem a una plaça sempre amb connotacions especials pel Nàstic de Tarragona i per la seva gent. Motivació màxima, rival, estadi, present, passat, tot es reuneix a Castàlia i en aquest enfrontament no pot existir cap altra intenció en aquesta plantilla que la de sortir a menjar-s'ho absolutament tot. A partir d'aquí, que passi el que hagi de passar. Som-hi, comencem. Un nou Prèvia Grana. Adrià Tella. I arrenquem, com sempre, saludant a qui tinc a la meva dreta avui. Paula Jansà, què tal, com estàs? Hola, Tella, bona tarda. Recuperada ja, després d'una setmana anterior. Ostres, difícil. El dia que vaig sortir de casa va ser com un uah, fec la llum, saps? Perquè, mare meva, que malament ho vaig passar, però bé, ja estic bé. Vas poder seguir el partit per això? Sí, us vaig escoltar, evidentment. I al costat de Paula Jansà, Marc Pérez, què tal? Què tal? Bona tarda. Com està la cosa? Bé, eh? Mai contestes malament, eh? No, per què? No, cap problema. No, no, clar. A la meva esquerra, Anton Gasol, què tal, com estàs? De conya. Després de la jornada de vaga d'ahir? Jornada de vaga d'ahir, avui el dijous gras, he menjat ja... Coca? Seguint. Coca amb llardons, sí, senyora. Encara que la botifarra al mandongo, no, per què? I al costat de l'Anton Gasol, avui tenim el plaer de comptar amb l'speaker del nou estadi Rubén Blade. Què tal, com estàs? Molt bones. Hola, benvingut al Prèvia Grana. I moltes gràcies a vosaltres per convidar. Escolta, començo per tu, perquè ho diem sempre, és un prèvia, però comencem repassant una miqueta del partit anterior, el partit davant el Lleida a casa, i et faig la pregunta, per tu, bon punt o en van perdre dos? Bon punt, bon punt. Sí que a la segona part, tal com va anar el partit, trobes a faltar una miqueta, potser, no sé si la paraula adequada és dir ambició, perquè hi ha un moment que jo veig que al Lleida li podem fotre mà i ens va faltar aquell puntet de tirar endavant, però a part, venint d'on venim, tot el que sigui sumar per mi és bo i per mi és un punt guanyat, tenint en compte d'on venim i tenint en compte el rival que teníem al davant. Anton? Bueno, jo he dit que m'havia el partit, potser el resultat lògic va ser aquest, però que per mi van perdre dos punts. Cada setmana que empatem per tu perdem dos punts. Sí, perquè crec clar, que tu estàs pensant en què farem play-off, llavors. Claro, vull dir, si no arribo, vull dir, a veure, ocasions. Cada setmana et queda una mica més lluny. Bueno, crec que es va equivocar el míster amb els canvis. Llavors podem entrar en un altre tema. Es va equivocar. Després en parlem, doncs, dels canvis. També us faig la pregunta a vosaltres. Pere, Paula, van perdre dos punts o és un bon empat? Tenim en compte com va anar el partit i el Lleida que teníem davant. Jo, per mi, és un bon punt, perquè al final és veritat que ens va faltar sort, perquè l'ocasió que va tenir Carbi a la segona part, això no pot no entrar. O sigui, al final la sort que hem tingut algunes vegades ahir l'altre dia ens va faltar, però sí que és veritat que per mi és un bon punt, que no ens oblidem que estem jugant contra equips de dalt de tota la taula de la classificació i que això no és tan senzill. Pérez? Bé, punt just, no sé si positiu o no, però punt just perquè el Lleida va ser millor a la primera part, el Nàstic millor a la segona, tot i que Saligrat deia que a la primera part hi van haver dues parts i que la segona va ser millor el Nàstic, però bueno, el Lleida per mi va fer una bona primera part i després, no sé si perquè estava cansat després de l'esforç de la primera o perquè el Nàstic va apretar, el Nàstic a la segona no va patir gens ni mica. És el que va haver aquesta ocasió de Càrbia, però bueno, tampoc es va generar massa cosa més. Una ocasió que quasi tots vam cridar. De fet, jo vaig cantar. Sí, sí, jo estava també. Ràpidament vam frenar-ho, però... I Rubén, quasi que tu també vas encendre tot el... Jo ja estava donant el botó d'entrada de la música, pujant el fader per disparar la música, però no va poder ser. Déu-n'hi-do, de pal a pal, de pal a pal. Però tot i això també ho hem de dir. I després de molt de temps, és cert que allunyats de la classificació, Pérez, però vam veure un partidàs entre dos equips grans. Sí, més enllà de que fos més o menys obert i de com anés el partit, va ser un partidàs al nou estat. Sí, va haver molta intensitat i el Nàstic va competir, que és important. Hi havia partits contra rivals que d'entitat que el Nàstic no competia i ho trobaves a faltar. I ahir sí que ho va... Bueno, ahir, perdó, l'últim partit sí que ho va fer i esperem que sigui la tònica, que no... que sembla ser que sí, no? Que està competint tots els partits, és igual el rival que hi hagi davant, vagi per sota, vagi per la part alta i, per tant, bueno, doncs, a veure Castàlia.
Ho parlava abans, Rubén, vaig amb tu, l'equip després de molt de temps ens posàvem per sota el marcador i tot i això el Nàstic no es va deixar anar, ni molt menys, ni sembla que li va afectar gaire, sinó que va seguir competint com ho sol fer i com venia fent-ho. Va aconseguir l'empat, va tenir l'opció de posar-se per davant, però el més important és que crec que ratifiquem que l'equip ha canviat absolutament. Davant l'adversitat també competeix i intenta treure, sobretot no perdre i seguir sumant. Sí, com bé comentava el Marc, l'equip ha canviat i ara competeix, no és l'equip de principi de temporada. Ara pots rebre un revés com el que vam rebre els primers 25 minuts del partit de l'altre dia contra Lleida i saps que l'equip hi continua anant i ho continua intentant fins que aconsegueix la igualada i en algun cas fins i tot la remuntada. Però la sensació aquesta agredolça que potser ens pot quedar ara d'aquesta situació, que jo crec que és la bona, hem agafat la via bona, és del dèficit de la motxilla que portem, que carrega tant sobre les nostres esquenes. Ara tirem la vista enrere, jo per exemple penso, on estaríem ara amb aquest equip si no portéssim aquesta rèmora de punts? Estaríem tots il·lusionats, pensant que el playoff és factible, i amb això no vull dir que no ho sigui, però hem de ser realistes i està molt complicat. I venint d'on venim, jo crec que signem tots el no patir i que passada Setmana Santa ens quedem allí en terra de ningú i que els de darrere no ens atrapin. Però és aquesta sensació agredolça, saps? De dir, bueno, l'equip ha trobat la seva línia, l'equip, aquest és el que jo vull veure, el Nàstic que jo vull veure competitiu a la segona B, i ens queda aquell regús amarg de dir, hòstia, on estaríem si no tinguéssim la rèmora d'abans? Aquestes ganes de mirar amunt sabent que és pràcticament impossible sí. assolir el que tots tenim ganes de que passi. Anton, clar, estem a 16 punts ara mateix i queden 13 partits, i això vol dir 39 punts, pràcticament els has de guanyar pràcticament tots. Pues ho podem fer. El mateix que has dit, això és quan la casa és quina sort has fet, no? Vull dir, és el mateix si haguéssim fet, no? Escolta, estem en línia ascendent, l'equip tenim molt bona mig al camp defensa, estem fent la casa des dels solaments camp dalt, i en aquests moments vam veure l'altre dia dos equips que pot ser que l'equip estiguin a segona, imagina el que t'acabo de dir, perquè partits de segona A no es veu la qualitat que es va veure l'altre dia al nou estadi. També et dic que els quatre del grup 3 no pugen sempre, vull no, dir, home, no, clubs. t'estic dient, tu veus partits de segona A, l'any passat vam veure soques al camp, vull dir, partits que ni de regional. Diumenge vam veure per mi un partit molt competit, un partit que el resultat en si no està malament. Però l'any passat les soques les teníem nosaltres. Sí, home, sí, sí, la resta de rivals no competien però dignament. Depèn de quinta. Sí, si tu mateix. La majoria. Tu estàs acostumat amb un equip que són soques, llavors, vull dir, a veure, jo crec que anem molt bé. Rei d'Europa. L'altre dia tàcticament ens va guanyar l'entrenador de Lleida, ens va guanyar la primera part, i la segona el Toni els hi va llegir la cartilla, els hi va fotre un bitxo entre... Bo, i abans, perquè va dir a la sala de premsa, va dir que després dels primers 25 minuts va donar dues instruccions i l'equip va canviar totalment el partit. Sí, però el que va canviar és que aquella gent ens van bloquejar les dues del mig del camp. Miranda va fer el pitjor partit des d'aquest al Nàstic, sí, perquè el van marcar l'home, eh? Vull dir, quan tu... Vull dir, això vol dir que tàcticament sí, però l'altre entrenador s'ho va llegir, s'ho va mirar, i és el que tenia que fer. Vull dir, res més, Miranda, la segona part, va baixar més, que llavors ja no el seguia tant, va jugar més de central, Miranda, eh? Llavors, però bueno, però molt bé, va haver reacció. Ens van marcar 0-1. Abans, fent un gol, on el fèiem nosaltres, que ens han fet molts, ja no aixecàvem el cap. Ara, al minut 90, es piquen un corner i no passa res, que se'l poden fer igual. Sí. Però jo veig l'equip amb una, ja dic, des d'Uriuel aquí, ho veig amb una línia ascendent, costarà, està bé, però tenim el vent d'esquena, eh? Tenim el vent d'esquena i anem a tota popa, eh? Ho enteneu? Perquè en la vida tot et va de cara, menys quan vas amb bicicleta, no? Que el vent sempre et va de cara i la més. Llavors, aprofitem. I tenim que veure els sancionats, el que ha dit Oliva i va dir, tots som necessaris en aquest equip, no hi ha... Quan ara cau algú de l'equip, home, tenim un altre. Vull dir, abans, hòstia, mirava el banquillo i mirava en camp dalt, no? Escolta, aprofitem, no siguem... I podrem fer... Farem segur... Sí? I tant. Doncs amb aquest optimisme, d'Anton Gasol, que i perquè poca gent... Això, bueno, home, últimament estàs molt optimista, Anton. Sí, era perquè, bueno, guanyo cerveses i, bueno, sempre vas vivent. Paula, més enllà del playoff, que de moment el deixem encara com que està molt lluny, hi ha una part negativa, que és que vam trencar aquesta mitjana anglesa, que és la de guanyar a casa i empatar fora, vam empatar també a casa, però hi ha una part positiva, que vam començar perdent i continuem invictes en guany, 7 partits seguits, sense perdre. Jo, el de la mitjana anglesa,
bacalasses, a mi me la repampinfla. Mentre sigui el resultat que volem, ja n'hi ha prou. I al final crec que és una cosa que és el que tu dius, que és la capacitat de reacció de l'equip, que és, això jo crec que ho valoro moltíssim, bueno, jo i la majoria de gent, perquè al final qui no vol començar perdent un partit i ser capaç de remuntar-lo? Que ens hem quedat allò que dius, no vam poder, però la capacitat que té l'equip ja és una altra. Crec que al final el Nàstic que estem veient ara és el Nàstic que volia Bartolo crear i que no va ser capaç de crear. I és un Nàstic que jo me'n recordo quan va arribar a Saligrat que em dèieu, Paula, acostuma't perquè amb Saligrat es juga per dalt i aquí, venga, pilotada bueno, neta. Ho seguim fent, això, eh? Però és veritat que és un Nàstic que comença a agradar a la gent, que dona gust anar al camp i veure el partit, perquè t'agrada, perquè xales, perquè llavors això crec que al final donarà els seus resultats en quant a la classificació. Al final veure un equip que competeix és el que tots volíem, no? Per dir, no només enguany, sinó que portàvem molts anys segurament sense veure un equip que aconseguís agafar l'afició, no només, sobretot a casa, perquè al final ja ho va dir Saligrat quan va arribar, que era molt important recompensar la gent que ve al nou estadi, i crec que ho està fent, aquest equip s'ho deix tot a casa i a fora, però és important que a casa la gent ho vegi. Sí, que pressioni amunt com fa, que podries dir, per exemple, el Cornellà, bueno, esperarem més enrere i deixa que jugui Cornellà, recuperem i sortim, no. És un Nàstic que pressiona en diverses fases del partit, segurament a Castalla ho faci, i bé, com a mínim està endollat, no? Els vostres els jugadors implicats, que saben el que han de fer, que potser abans, no sé, perquè no estava dins de l'equip, evidentment, i ara tampoc, Bartolo potser donava masses instruccions d'una manera determinada de jugar, més el toque, sortint des del darrere, insistint una i una altra vegada, i quan veus que no funciona, al final has de canviar, vull dir, i Saligrat això és el que canvia, que no compliques la vida. Si pots jugar, jugues, si no, pilota amunt i busques ara mateix a Gerard Oliva que les baixi o que les lluiti o el que faci falta. I és un Nàstic que va més en bloc, també, defensa junt, ataca junt, ningú fa la guerra pel seu compte, bueno, dona... Et volia fer-li un incís. Pots fer el que vulguis. La diferència que hi ha hagut amb Saligrat a Xavi Bartolo, que el que mana és Toni Saligrat. Penso que amb això t'he respost bastant bé. Quan... Bueno, no sé, ja et dic, jo no vaig més enllà perquè no he estat al vestidor, però... Però no cal dir vestidor. Jo parlo del que veig futbolísticament. Sí, però futbolísticament, quan ell diu una cosa, se l'escolta, i quan el Xavi Bartolo diu el col·lega... Però que potser la plantilla està capacitada per jugar així, i no com volia Bartolo. Bueno, doncs llavors fem-s'ho mirar, això, no? Jo estic amb ara fitxar... I compte, que no dono responsabilitat al tècnic. Poder fitxar ara l'entrenador, eh? Bueno... Bona pregunta, no? Bona pregunta. És una pregunta que no resoldràs mai. Sí, perquè sempre diem... Però que al final... Però què de bonic, la tires al núvol. La tires al núvol, claro, quan fitxa el secretari tècnic o el secretari general o la mare o la portera, o quan fitxa l'entrenador, perquè l'entrenador diu, vull aquest i aquest, i quan arriben, juguen. I en canvi, quan porta els de la portera, doncs dius, pues vale, el portes per aquests l'amo, pots portar qui vulguis, però jugarà qui jo vulgui. Deixa'm anar I com... Jo vulgui. Què t'ha semblat? Veiem el rol una altra vegada, perquè parlaves tu abans potser d'una mica de falta d'ambició potser en el segon temps, o que deixa aquesta sensació que potser podríem anar a fer una passeta més endavant, fet habitual també en els equips de Saligrat. De fet, ho parlàvem com va arribar amb aquest mote, el apodo que té de Sali Empat, i sembla que l'estem començant a veure, perquè el Nàstic empata molt fora i l'altre dia ja també a casa. Sí, també hi ha, que no sé si és el cas de Saligrat, però hi ha molts entrenadors que arribat cert moment del partit, a partir dels 70-80, tenen la màxima de lo que n'hagis guanyat en 70-80 minuts, no ho perdis en dos. Però sí que és veritat que a la segona part, amb un Nàstic que s'ho havia cregut, que havia anat i demés, des de fora tenia la sensació de que si apostàvem, si fèiem algun canvi molt concret d'alguna peça de lo que havia al camp, podíem anar pel Lleida. I és aquella sensació de que almenys a mi em queda el dubte de dir, hosti, si haguéssim fet això, què hagués passat? Però bueno, també t'ho dic... Saligrat no li podem discutir res, ha trobat la línia resultadista que tots desitjàvem. Quan veiem l'equip, ens agradarà més el futbol romàntic i preciosista o ens agradarà més el futbol resultadista, però com és un equip que hi va i que, entre cometes, és un equip guanyador, ens hi sentim identificat amb ell. I això no li pot discutir ningú a Toni. Deixeu-me arrencar ja i després parlem de l'11 del Nàstic i del partit a Castelló, que hi ha molt a parlar, però arrenquem parlant precisament, Pérez, del rival, perquè he vist que has portat els habituals apunts. Has fet els deures avui com tu, eh? Tu també, tu també els has fet, que t'he vist aquí ben implicat. Intentem fer-los cada setmana. Quin rival ens trobarem? Perquè trobem un Castelló que és tercer classificat, té 44 punts, de fet, juntament amb altres equips, és l'equip que marca el play-off, perquè està en aquesta zona, són 16 punts més amunt del Nàstic de Tarragona. Camp complicadíssim, només hi ha perdut un partit, per tant, siguem conscients també d'on anem, durant el partit, després i també pot ser abans.
i més enllà també d'aquest aspecte anímic i emocional del passat que tindrà la gent del Nàstic. Ara potser vaig a dir una barbaritat, que és molt possible, però ahir vau veure el partit del València contra l'Atalanta. Primer temps. Sí, un equip molt ofensiu, l'Atalanta. Doncs el Castelló, com a mínim a casa, és el mateix. Prioritza atacar, no és de massa possessions llargues, però sí ser més directe, amb els dos laterals passant per davant o pel costat dels extrems, i els extrems llavors anava a buscar el remat. És un equip que ho té molt clar, que està molt ben organitzat, molt ben treballat, pressiona normalment amunt, però quan no ho pot fer avall també, esperant a contraatacar, i és un equip que, com el Nàstic de Saligrat ara mateix, en aquest sentit, no? Que defensa junt i ataca junt. Important tant, el tema defensiu, perquè és dels equips menys golejats, diria que és el segon o tercer, o fins i tot empatat amb el segon, només per sota de l'Olot, que en té 17, que és el que menys en té, el Castelló en té 19, per tant, complicat també fer-li gol a aquest Castellón, i és cert que a casa incisiu en atac en la seva manera de jugar. Sí, i replega molt bé en defensa, perquè per això és un dels menys golejats, perquè quan perd pilota ja veus els extrems que baixen ràpidament a donar un cop de mà perquè no hi hagi temps de que el rival pugui crear perill. I en atac és això, buscar molt centre lateral, precisament amb els laterals, i aglutinar molta gent dins de l'àrea per buscar el remat, i és un equip que en confiança, vull dir... I parlem a més d'un 11 bastant marcat i amb un esquema pràcticament idèntic al de l'Estadi de Tarragona, un 4-4-2 claríssim, amb dos homes deixats a dalt, que compte també els dos homes. Juanto, que aquest el volia, ja el volíem nosaltres aquí, Juanto, la parella de Pedro Martín l'any passat a Lleida, i l'altre César Díaz, que semblava que estava per retirar-se, i 10 gols ja porta la criatura. I sense ser un davanter d'aquells... tipus Gerard Oliva, que no, cap dels dos. A dalt juguen dos que són menuts, no hi ha cap que sigui alt ni que, no? Allò de Zilic, Munitic. La referència no. I compta en Caco també, que és bon element. Exjugador que entra a la Real Societat, jugador, de fet crec que està cedit encara pel Numancia, per tant... Pot ser. No ho tinc clar, però crec que és així. I anem amb l'11 del Nàstic, ara sí, començo a preguntar-vos primer per tu mateixa, Paula, perquè tenim una plaga de baixes una altra vegada després de molt de temps, sobretot en aquesta zona del centre del camp, que sembla que és la que afecta més. El dubte també de la situació de Fran Miranda, perquè semblava que estava sancionat. Hi ha gent que diu que no, hi ha gent que diu que sí. Sincerament, no hi ha versió, no tenim versió oficial del club. Jo crec que al final Miranda podrà jugar, sembla que seran quatre grogues. De quatre fet, grogues, no? En dues de les plataformes que jo ho mirava, a l'inici de setmana sortien cinc grogues i ara en surten quatre. Per tant, imagino que hi va haver algun tipus de problema aquí. O se li va retirar una groga, o en l'acte no se li va apuntar i semblava que era parell, o alguna situació així. Imagino que Miranda acabarà podent jugar aquest cap de setmana, que és important perquè la plaga és bestial. Tot i això, faltarà un acompanyant també de Miranda, perquè Goldar no hi serà, Fausto també està lesionat, per tant, tampoc hi serà. Marc, Márquez, no sabem com arriba. Amb un camp d'herba natural estarà. Márquez. Sí. Márquez fa dues setmanes que va convocat sabent perfectament que no podia jugar. T'estic dient, amb un camp d'herba natural fort. Però no crec que sigui el camp el problema, és com estigui ell. Bueno, m'has sentit, jo t'estic dient aquest home. Però vull dir, si tu, els metges li diuen que no, però diu, de reserva natural jo jugo. Diumenge van jugar aquí, que és gespa natural. No. Home, artificial no és el nou estadi, Vull dir, Anton, dependrà més de si mèdicament està disponible. M'heu sentit el que he dit, ja està, sense tema, endavant. Bueno, si una altra opció és la que hem comentat abans tu i jo fora, doncs Bonilla, ficar-lo al mig... Frank Carbi retrocedir-lo una mica i ficar Pereira d'acompanyament de Gerard Oliva. Que és el que va fer la setmana passada. Exacte, que és el que va fer contra el Lleida. Al final, aquestes coses no es poden preveure. És veritat que és una mica la mala sort que tenia abans Bartolo, que sempre la deia, ostres, com pot ser que tingui tants lesionats? Al final s'ha ajuntat una mica tot, doncs això de Miranda, al final, jo no crec que hi hagi targeta, perquè s'ha dit massa que no hi ha targeta, així que suposem que pot jugar, i si no, a veure com s'ho muntaria... Estem segurs, ve a ser una impugnació, Jo tindria que estar molt, molt segur, i un paper de la federació. Ho enteneu, això, Home, imaginem que el club farà... Sí, jo he fet tot, sí, però amb un noi el van enfonsar deportivament, Vull dir, i ens van prendre no sé quanto i vam... Aquí ve una mica també el fet de que com que ve d'un altre equip, a veure, la Copa també hi ha algunes... No, la targeta de Copa existia, però eren cinc a part de la Copa del Rei, i ara sembla que n'hi ha alguna d'aquestes que no eren. Algun acte que no li van posar. Bueno, però es dic, si busquem... Bueno, jo faria, al Nàstic aquestes coses ens fan gol pel xancarro que no ens entenem. A veure si jugarà i hi haurà una impugnació
i ens fotran 3 punts, que són els que guanyarem a Castàlia, i més no sé quant, vull dir. Rubén, veiem tu, què creus que farà Saligrat? Tenia un compte segurament de que Miranda estigui disponible, veus l'opció de morir al centre del camp, creus que pot ser algú de la Pobla de Mafumet, que tampoc ho hem contemplat, però sí. És cert que amb Saligrat menys pot ser que amb Bartolo, però que també hi és. Si no em falla la memòria, amb Saligrat Sergio Montero ja he jugat. Mm-hmm. Podries tenir un doble pivot Sergio Montero Fran Miranda, o inclús canviar el dibuix. 4-1-4-1, amb Fran Miranda el pivot per davant de la defensa i per darrere dels mitjos, i plegar una línia de 4 per davant de Fran Miranda, no sé, és factible. Jo veig més això. Parlant de Fran Miranda, el considereu ara mateix l'alma mater d'aquest equip? O... Sí, jo sincerament crec que sí. Vull dir, era el jugador que volia l'entrenador, ha demostrat des del dia que va arribar que sabia que venia, més enllà de jugar, que també aporta molt, sinó a ser el líder d'aquest equip. I jo crec això que... és el que t'anava a dir, és que és l'autèntic líder, és l'extensió de l'entrenador al mig del camp. És la veu allí dins. I això que el mercat invernal no ens podem queixar, que ens hem reforçat bé, però és que a mi jo veig que Fran Miranda excel·leix sobre la resta de les incorporacions que han arribat ara al mes de gener. Et preocuparia si hi fos aquest cap de setmana? Sí, jo crec, clar, és que el nostre potencial baixa, sense ell. Més que la resta de baixes, que també n'hi ha un, però... Sí, però jo crec que ara mateix la de Fran Miranda és molt més determinant que la resta. Sí, i també pel partit que és, perquè al final si és contra un altre equip, pues bueno, sí. Però contra el Castelló, pues estaria bé que estigués. Bueno, però tots són necessaris, però n'hi ha d'un imprescindible, això ho tenim que tindre clar. Qui surt, si no pot jugar, el que surti ho farà tant o millor que ell. De fet, Tienza l'altre dia també va mostrar cosetes de líder, sí, sí. Va haver, no sé si una xiulada d'algun jugador, no recordo qui era, no sé si Pereira o algun d'aquests, i va començar a aplaudir-lo, perquè no està dient comptes de xiular, aplaudís. Vull dir, també té coses de líder i que són importants dins d'un vestidor. Es nota, no? També la categoria de Tienza. De fet, hem de ser conscients de que ja ho va dir Saligrat, i també apareix com va fer la valoració d'aquests fitxatges, que el Nàstic ha fitxat líders més enllà del que aportin futbolísticament. Ho va deixar clar el director esportiu, i és així. La majoria de jugadors que ha vingut, en excepció de Javi Ribelles, que no l'hem vist, però la resta són jugadors sí, Rueda també. Amb lideratge. Mm. Jesús Rueda és un jugador amb lideratge, ja ho era a Extremadura i ho és aquí. De fet, va entrar a l'11 sense pràcticament entrenar amb l'equip, i s'hi ha consolidat per mi fent grans actuacions. Fausto no cal dir-ho, Fran Miranda és una evidència, Frank Carbia, per ser també de casa, crec que també és un jugador amb pes ja dins d'aquest vestuari, tot i venir cedit. Per tant, el Nàstic s'ha reforçat molt en aquest aspecte, que potser és el que li faltava. Tenia molts jugadors amb possibilitats d'explotar que no ho han acabat fent, i potser precisament per aquest motiu. Home, doncs, sí, sí, tota ajuda. Al final, és com ara que debuten tots els nanos de la Pobla, no? Si l'equip va bé, és més fàcil que s'involucrin i que diguis, hòstia, tenen bon rendiment, no? Que no estan per estar, sinó perquè el míster confia en ells, és cert que els hi troba el seu lloc, els seus minuts, però si l'equip funciona és molt més fàcil fer debutar. I espero que aquest diumenge, quan estic convençut que Òscar Sanz anirà a la convocatòria, segur, perquè per posició hi ha d'anar, i jo el posaria al costat de Fran Miranda. Tu apostaries per Òscar Sanz com a titular? Sí, sí, sí. Si és que veient-lo jugar a tercera divisió, sí que és cert que, bueno, potser en altres contextos, no en un camp com el de Castàlia, però bueno, és igual, a tercera divisió pressionen igual que a segona B, i nosaltres ho vam veure l'últim partit que hi vam anar, no? Que no li cremava la pilota, però és que té un jugador al costat i tranquil, tranquil·líssim. Bueno, per què no? Li hem donat l'oportunitat a Pol, a Montero, a Bernat Guiu, que... Que l'altre dia hauria tornat a entrar si no hagués passat el que va passar amb David Goldar i hagués hagut d'entrar Pol Domingo. Per tant, bueno, qui sap? Jo crec que està bastant bé, vull dir, no tenim que preocupar, vull dir, ja crec que hi ha molt bona harmonia, el vestuari ja l'he vist molt, molt endollat tots, sigui que sigui, jugui que jugui, i escolta, tenim que anar a guanyar, i és que no hi ha més, i ja està, i veus l'equip tècnic, l'afició, estem amb ells, vull dir, què podem perdre? Res, a guanyar, i punto, i ja està. Potser ara amb els nous fitxatges el que sí que tenim són líders de facto. Sí. No, a principi de temporada sí que havíem farcit la plantilla. Teníem, jo crec que teníem una plantilla luxosa, però que hi havia líders només amb la vitola de líder. Ara no. Ara aquests, els líders actuals que hem fitxat són de facto i ho demostren al camp cada cop que juguen. I jugadors amb els quals l'entrenador sí s'han identificat també, perquè ho ha demostrat. És a dir, jugadors amb qui confia absolutament, passant per Miranda, però també per Fausto i el mateix que Jesús Rueda. Jo, parlant i tancant una miqueta el tema de l'11, crec que Saligrat valora i força l'opció de jugar amb Javi Bonilla al centre del camp, perquè jo li vaig fer ja en dos entrenaments. L'altre dia, quan va passar el que va passar, sí, va anar directament, ni ho va dubtar. A més, Bonilla, els 10 minuts que va jugar al centre del camp, no ho va fer gens malament. Crec que va recuperar un parell o tres de pilotes i va filtrar una bona passada, que segurament és
un nàstic ara mateix amb els mitjos que té, que li falta una miqueta a aquest jugador que amb la pilota als peus sigui un pèl més calmat i tingui més nivell en situacions complicades amb la pilota quan està pressionat, i crec que Bonilla dona el perfil. És cert també que per un jugador que li agrada molt tenir-lo a la banda, perquè té aquesta possibilitat de posar centres importants. L'altre dia va fer un gran partit per mi ofensivament Bonilla, però jo crec que la possibilitat de recuperar Pol Domingo com a lateral i posar Bolinha al mig és una opció real. Però el tema Pol Domingo, ens ho va dir el míster, en camps més aviat estrets li va molt millor que no en camps amples. Per jugar a l'esquerra, però... Clar, però estem parlant de que tens una plaga ara de baixes... Ah, llavors és més fàcil que et jugui amb tres centrals. Sí, però és que Bonilla pel davant del Domingo, perfecte, que ho entens o no? Però, clar, ja ho va dir ell, en camps petits pots jugar amb un lateral central, no es nota tant, camps estrets, no... En canvi, en camps amples, a casa, per exemple, és molt més complexa, molt, perquè busques un lateral... No ens oblidem de Giné, eh? No ens oblidem del Giné, eh? Amb les baixes que... No ens oblidem, No sé, ha estat escalfant els últims partits i no ha sortit. Ha sortit abans Pol Domingo, Bernaquiu. Bueno, però depèn lo que busquis. Jo l'altre dia va sortir aquell dels pantalons raros. La manca. Amb el que, vull dir, allò tenia que jugar, aquella cosa. Vull dir, perdona, venia d'estar lesionat, amant, no? Sí, home, sí. Vull dir, veure, dic aquella cosa per dir-li un nom. Vull dir... És que té un nom. Sí, els homes amant. Home, a veure, com visteix, com entre... Vull dir, a veure, qualquiera que surti de la Pobla amb ganes de la casa s'ho menja, qualquiera. Ja està, no cal donar... Bueno, això és el que parlàvem l'altre dia, que el bo d'ara és que tenim opcions per escollir dintre de la banqueta, perquè abans no hi eren aquestes opcions. Llavors ara, per exemple, pel comentari que va dir l'Antonio l'altre dia del Goldar, ostres, està bé que Saligrat pugui escollir a qui vol posar i tingui un, en plan, un ventall... Dubtes, exacte, que abans no ens passava aquestes coses. Ara ja és com un equip d'èlit, això. Per anar acabant, us vull preguntar cadascun... El parlem abans del passat i de partida especial Pérez a Castelló. Hi ha gent que fins i tot tenia més ganes d'anar a Castelló, de jugar contra el Castelló, que per exemple amb el Llagostera, que és una rivalitat més recent. No sé què... Bueno, és que la del Castelló és més forta. És que la de Llagostera... Perdona, parlem-ne. Si Llagostera va ser en dimecres, si hagués sigut en diumenge, n'hauríem parlat. Parlem-ne. No, però dic que la rivalitat amb el Castelló és molt més forta que la de Llagostera. La Llagostera té tot allò de no haver pujat. Més antiga. Més antiga, però més episodis, aquesta batalla. Més violenta. El Castelló ha trencat 50.000 vegades l'autobús del Nàstic. 50.000, o sigui, incomptables vegades. Llagostera és només un episodi, una pedra a la sabata. Castelló és més continuat en el temps. Sí. Passa que ara fa temps que no ens enfrontem i sembla que ha quedat una mica oblidada, no? I tots els joves coneixem més el tema de Llagostera que no el del Castelló, per exemple. Jo tinc un cop de paraigües al camp del Castelló, i llavors això passa. Jo, sort que no ens juguem res ara mateix, perquè si no crec que patiríem bastant més, nani. Guanyarem, a veure, no us preocupeu. Perfecte, amb doncs. Amb dos autobusos del Nàstic, plens. Sí, però a mi em molesta, perquè a Andorra tenien que fer-los. Per què els hem fet aquí? Què passa? Que aquí sempre anem darrere de tot? Anem darrere de la contaminació? Anem darrere de tot? Bueno, agafem l'AVE que es deixi a Castelló. Bé, anem tancant el programa. Ja ho fem amb la porra habitual. Rubén, resultat per aquest cap de setmana. Resultat. 1-2. Anton. 0-1. Jo vaig dir 1-2 l'altre dia també. Pérez. 1-1. Doncs aquestes són les porres dels nostres convidats. Anton Gasol, Marc Pérez, Paula Jansà i Rubén Blader, gràcies per ser-hi una setmana més. Això ha estat un nou Prèvia Grana, el 18è, la prèvia d'aquest Castelló Nàstic a Ràdio Ciutat de Tarragona.